Aquest cap de setmana, la tradicional benedicció del bestiar ha reunit més de 50 persones a la canya de la Rabassa, a la vall del Rialb d'Ordino. Fins aquí han baixat 150 caps de boví i un centenar d'ovelles, en un esdeveniment que posa en valor la ramaderia extensiva, essencial per cuidar les muntanyes. El ministre de Medi Ambient, Agricultura i Ramaderia, Guillem Casal, ha assegurat que la salut ramadera és òptima. Les darreres 150 mostres sanitàries han donat negatives en tuberculosi i no s'ha detectat cap malaltia, ni en animals domèstics ni en fauna salvatge. També ha destacat la col·laboració amb França i Espanya dins de l'enfocament Una sola salut. Casal ha recordat que la carn de Bruna d'Andorra amb IGP suposa el 15% de la producció càrnia del país i que la ramaderia té un valor estratègic cultural, mediambiental, turístic i productiu. Per la seva banda, el consol menor d'Ordino, Eduard Betriu, ha subratllat el relleu generacional, amb nets que recuperen explotacions familiars. El Comú treballa per recuperar terrenys, garantir pastures i mantenir la biodiversitat mentre es dona suport al producte local de qualitat. Finalment, Casal ha informat que el pla de gestió del futur parc natural entre Canillo i Ordino es preveu per al primer semestre del 2026 i que la temporada de la setmana d'Isar serà normal després dels canvis en el sistema d'inscripcions. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.